La justícia, llibertat i el dret a l'autonomia. A veure. Oïnos en alegria, verges dels desemparats. Val. Bé. Sí, Molt bé. A veure. Bueno, això va néixer a partir d'una llarga història de concerts i trobades. Ens hem anat trobant cada vegada més i coneixent-nos cada vegada més, escoltant-nos uns als altres. I va haver un moment, a partir d'un treball conjunt que vam fer sobre les cançons de Josep Bo, un home del Delta de l'Ebre, que nosaltres vam fer una cançó, ells una altra, vam anar presentant aquest treball en uns bolos, vam anar coincidint, sempre que coincidien anàvem cantant junts, una jota, no? Una jota nostra i una jota de la Costera. I al final va haver un dia que estàvem a Deltebre en un concert que vam dir, escolta, hem de fer alguna cosa junts, no? Que ja és inevitable, inevitable. I casualment aquella nit va vindre Salvador, que és el propietari d'una barraca del Delta, i sense haver sentit res ens va agafar un i l'altre i diu, xecs, diu, us deixo la barraca 15 dies perquè féssiu alguna cosa junts. I vam dir, això ja està clar. És una senyal. Som el senyal de la cruz. I llavors vam pensar, bueno, no, per què no, este treball que fem junts, per què no ha de ser gravar allí mateix, no? Aprofitar la sonoritat de la barraca, l'entorn del Delta de l'Ebre, el simbolisme de la barraca, també com a, perquè un disc nostre havia de ser algo que evidenciés tot el que tenim en comú entre la nostra part de Catalunya i la vostra part del País Valencià, i què millor que fer-ho allà a la barraca, i aquí ho tenim, de fet ha sigut bastant ràpid. Van quedar en això, que de cases d'ells i de casa nostra fos fer el tema, com per exemple, de nosaltres tinguem l'U de Moixens, que cantava el Getrabuc, la Jota de Quintos, del poble de Llanera, que cantava la Tia Estrela, la polca, que és una polca que vaig gravar jo en l'any 80 de la Tia Mileta, i entra en una jota espaïda, que és quasi un estil que canten a Tortosa, anomenant la Mare de Déu de la Cinta. Després ells estan el fandango dels ateus, el boleu tortosí, és les baixardies de Castelló, és una barreja de les dos terres. I el romat de Sant Vicenç, que des que ens van conèixer, que ho tinguem ahir a Peñafico, i la primera vegada que ens van conèixer, el primer que vam parlar va ser del romat de Sant Vicenç. Em va preguntar, tu és el romat de Sant Vicenç? I jo sí. I ahir han nascut les dues versions de la de la Costera, de Torrella, i la de Tortosa, que cantem en Tortosa, que és de les cançons més boniques. I una manera molt xula, que la van fer ells, la manera de dur la barraca també, la manera de Canyes i Fang. Exactament, i explica, comença jo a cantar i acaba l'Arturo, i explica com ens vam conèixer i com vam fer tota l'emplastra esta, o l'empelt, es volia posar l'empelt, agarrar l'empelt, agarrat. Sí que és un empelt perquè, a part de ser un pont d'unió, allà a la roda de premsa que vam fer quan vam gravar, algú va parlar de corredor cultural del Mediterrani, no? Ja que no teníem corredor de l'altre, a part de ser un corredor, una unió entre les coses que tenim en comú, les músiques que tenim en comú, que és bonic donar-ho a conèixer. A part d'això també l'empelt és un empelt entre les dues maneres d'entendre i d'interpretar la música d'arreu que tenim d'una banda botifarra i d'una altra Quicos, que això crec que ha sigut un ensamblatge que jo penso que tots els meus companys estan d'acord en que ens ha enriquit a tots, i ha sigut una suma enriquidora, i jo crec que ho hem parlat 3 vegades. No cal parlar-ho, estàvem parlant-ho, jo el primer dia que el vaig sentir, anàrem a la vall, estàvem de bolo i venia la Sílvia i el vam posar, va, Boti, prepara't que va. I quan el vaig sentir, em van eixir les llàgrimes i dic, serà possible això, la gent sola, que molt xulo,
tan com panellades i tant això, que ens va costar, o sigui, això és la fira de Gascó, que anant a costa. Però jo crec que tant ells com nosaltres estem contents i per mi és un plaer i un orgull cantar en esta gent. I que dure. Que sigui el primer. Segur. La veritat és que sí, nosaltres el primer objectiu que ens vam plantejar quan ara fa quasi 19 anys que vam començar en Picotxa del Malemut de Ferreries era precisament donar a conèixer que a Catalunya hi havia una altra música. Hi havia una altra música d'arrel que no era la que tothom coneixia, aquella sonoritat de la sardana, la gralla, els tocs de castells, tota una sèrie de coses, de músiques tradicionals catalanes, de més amunt del Priorat, que tothom les tenia com a música tradicional per excel·lència catalana, igual com a l'Aragó tothom té la jota, com la jota aragonesa. Això pertany a una època en la que se van institucionalitzar unes músiques a cada territori. Però els territoris són més rics i a Catalunya existeix el sud, que està banyat per aquesta música amb molta més influència àrab i en cants melismàtics, igual com al País Valencià i a les Illes Balears i a molts altres llocs. Nosaltres vam voler donar a conèixer a la resta de Catalunya que hi havia aquesta altra música. I ara, en aquesta segona fase, el que volem és donar-los a conèixer que tenim molt en comú, tant més al nord com més cap al sud, que tenim molt en comú, que no només la música, sinó la mateixa manera de veure la vida, la mateixa ironia. I de dir les mateixes xerralls que m'ho fan. Sí, descobrir-nos ha sigut una finestra. Molt fort, molt fort. Sí, nosaltres sempre hem dit que allò de es cantava i es canta, I es cantarà. Intentem ser fidels al que creiem que era abans la música popular, la música d'arrel. Sempre ha sigut crònica social. Llavors nosaltres hem agafat l'estètica d'aquella música per seguir fent crònica social avui en dia. El que passa és que avui en dia ja el cantar ja no està tan dins de la societat, ja no es canta per a xalar, els que cantem per a xalar som uns pocs, i ja no es canta al treball, te fotríem fora si cantés al treball. Nosaltres sí que tenim la sort de cantar al treball, al treball de l'escenari, però han canviat les condicions socials, però aquesta música crec que li estem intentant que torni a donar que torni a tindre sentit. Que es conegui el pressupost, que no es perga. I per això expliquem coses d'avui a través de la música de sempre, que així és com continua estant vigent, encara que en condicions socials diferents. Però això seria el que el Vicent Torrent li diu la reproposta, no? Utilitzar l'estètica de la tradició per anar renovant. Sí, que siga una cosa útil. Que tingui un ús social. Correcte, sí. Ara reivindicatiu, ara celebratiu. Segons conforme vinga l'assumpte, però social. Bueno, això tampoc era l'objectiu principal, no? És difícil. Sí, però la gent es coneix, a València la gent es coneix, perquè jo ho he anomenat alguna vegada. A més, fan una cara de sorprès. Hòstia, doncs això serà una bomba, això jo dic, però sí que jo tinc ansietat de portar-los a Xàtiva. Per mi serà un plaer portar-los i que coneguen a la Costera i a la Vall i a totes les comarques d'ací, que vegin el que canten, el que fan i el que viuen, perquè és un espectacle. Jo la primera dia que el vaig veure es van partir del cul. Va ser un enramat, que va passar. De fet, nosaltres sempre que venim a actuar al País Valencià connectem molt amb la gent. La gent
molt pròxima, que penso que hi ha una connexió molt gran. És difícil baixar, com m'imagino que a vosaltres tampoc, pues pujar cada vegada en aquestes coses de la cultura i de la música serà cada vegada tot més difícil, però si estem aquí és perquè n'hi ha alguna cosa, no? Perquè creiem en que podem i en la il·lusió, no? Penso que la il·lusió ens mou, i si la il·lusió es mou i les ganes i la força i fas un treball ben fet, tot l'altre ha de vindre les conseqüències. Jo penso que sí. Perquè tant igual siguem coneguts a Catalunya que al País Valencià, tant uns com nosaltres, i potser poden dir, ja veure l'ambistat que han fet i a veure que han fet estos pájaros, no? De fet, quantes actuacions n'hi ha? Diu, antes de tindre les vaques ja volen els esquellots. Així és que, quantes n'hi ha? Sí, de moment ja hi ha 5 o 6 actuacions. Al País Valencià. A Catalunya... Ja n'hi ha dos a Xàtiva, dos a Tortosa, una del Tebre on farem una preestrena, i a Manresa serà l'estrena oficial, i al Palau de la Música de Barcelona. I abans... Este viatge sí que vaig, no vaig poder, este viatge sí que vaig. A la gran del Palau de la Música. Anirem allí a posar-nos una sabata a peu i tots becadins. No posar-me el pagatís la mare. És molt fort, no? Que abans de fer això que ja n'hi hagi actuacions. A mi això no m'ha passat mai a la vida. I ara està passant. Jo no sé a vosaltres si m'haurà passat, però... No. Abans de fer un treball, abans de donar-lo a conèixer oficialment. Jo no, a mi no m'hi ha passat tampoc. Per això dic jo que la gent està esperant la resposta molt bon senyal. dels Quicos i el Botifarra a veure que l'enfant gran que siga gran. Esperem que sí. Jo estic molt content. I no m'imaginava que això arribara al punt que ha arribat després del que ha passat, no? Però bé, a la marxa. El disc que diu Gràcies Ovidi és un sentiment, diria que és una assignatura pendent meua, perquè jo crec que si no hagués existit l'Ovidi jo no estaria avui cantant, perquè la seva manera d'estar a l'escenari, d'interpretar, de comunicar amb la gent a mi me va animar a treballar en aquest camp, no? Si no hagués vist una persona en la proximitat en la que el vaig veure en ell, probablement jo hagués pensat que això no era per a mi. L'Ovidi era antiheroi, no? Estava molt pròxim a la gent. Llavors jo era el meu cantant, no? D'aquella època de la nova cançó en català, i sempre havia tingut moltes ganes de cantar a l'Ovidi, i ara he trobat que era el moment, i estic aquí a l'Olleria per gravar part d'aquest projecte, perquè tinc la sort de tindre amics que hi col·laboren, entre els quals està el Botifarra, també està el Miquel Dil, el Juanjo Blanco, hi ha estat el Coi, m'han ajudat, he pogut conèixer gent de l'entorn de l'Ovidi, m'han passat cançons que ell no havia arribat a gravar, i bé, són 14 cançons d'ell, que estem ara en plena gravació. La setmana que ve acabarem la gravació a Tortosa i la mesclarem, i cap allà suposo que a finals de juliol o primers d'agost estarà al carrer, però no hi haurà una presentació oficial perquè no és una cosa de temporada, no és un espectacle que ara nosaltres volguéssim fer, mira, ara anem a fer l'Ovidi, no, és una cosa per posar-lo a l'equipatge i per tindre un repertori de l'Ovidi, fer-lo arribar a on calgui, d'una manera molt senzilla, molt a l'abast de tothom, que poguéssim anar a un petit bar, a una biblioteca, a una aula d'una escola, a cantar a l'Ovidi, no? Aquest és el projecte, i no per a una data concreta, sinó per a sempre. Aquesta és la idea.